A només un dia per l'inici de les vacances escolars de Nadal, alguns pares han decidit no dur els seus infants a l'escola per evitar el contagi i la quarantena durant les festes. D'altres, però, consideren les escoles un espai segur. Jo crec que aquesta escola està millor que en el parc, perquè està tot més controlat, els adults són sempre els mateixos. Estamos contentos, estamos seguros con el colegio, por lo tanto los estamos llevando. No tinc cap por. Nosaltres estem tots vacunats i el meu fill s'ha vacunat ara i, bueno. Papa assegura que els pares que han avançat les vacances del seu fill com a mesura de prevenció són un grup minoritari. Assegura que la preocupació es centra ara en la conciliació quan un infant ha de guardar quarantena i els pares no poden deixar la feina. Les escoles en aquest moment no són un lloc de contagi, són un lloc on simplement afloren situacions de contagis que s'han passat a l'àmbit social o familiar. Des de la Conselleria d'Educació asseguren que les dades epidemiològiques i de baixa transmissió dins dels centres educatius no justifiquen recomanar als pares no dur els nens a l'escola i afegeixen que els centres mantenen mesures de prevenció i que la majoria dels contagis són externs. Actualment hi ha 124 grups escolars en quarantena després que 676 alumnes i 44 professors hagin donat positiu. El sindicat Estell tem que aquestes dades s'incrementin en la tornada a l'escola després de les vacances de Nadal. La preocupació que tenim a partir d'aquí per després de Nadal és molt important i s'han de pensar en nosaltres i hem exigit a la conselleria que se revisin aquests protocols i se tornin en aquestes ràtios que tenien durant el curs passat, que sí que van funcionar. Mentrestant, a Sondureta continuen passant classes senceres per fer-se test Covid. Els pares i alumnes es queixen del retard. Que no entenen per què ara, després de 8 dies, tenim que venir a fer-nos una PCR. Nosaltres tenim el parc davant de l'escola. És més normal fer-lo davant i no fer-lo tot venir cap aquí i fer per tot el matí. Desde que todo esto empezó, ellos ya van como la quinta, la sexta vez que pasan un PCR y ahora por parte del colegio. El 91% de l'alumnat positiu i en quarantena és d'infantil i primària, que encara no estan vacunats.